Ara, a Santa Bàrbara, tens més de 500 metres quadrats d'agrobotiga Agroplana, la teva agrobotiga a Santa Bàrbara. L'Ajuntament d'Amposta ha realitzat l'última assemblea informativa abans de les eleccions del 28 de maig. En aquesta última reunió s'ha fet un balanç dels projectes executats durant el mandat d'Adam Tomàs. D'aquesta manera, la ciutadania ha pogut entendre i opinar sobre les mesures que s'han tirat endavant i les que no. L'alcalde ha destacat que s'han realitzat un 84,5% dels projectes provinents del Pla d'Acció Municipal. De 161 mesures del PAM, n'hem tirat endavant 136. Per tant, això fa que estiguem al voltant del 84,5% de tot el que s'ha fet. Dividim l'OPAM en 24 àrees, 13 de les quals han sigut capaços de realitzar el 100%. Per tant, vol dir que el grau d'execució ha sigut molt, molt elevat. Tomàs ha culpat la pandèmia de no haver pogut realitzar una part dels projectes. Alguns han estat l'accessibilitat de la passarel·la de l'Avinguda Santa Bàrbara fins als jutjats. L'àrea que menys hem executat és l'àrea d'urbanisme. I l'àrea d'urbanisme han quedat projectes bastant grans i importants que volíem tirar endavant, però que en el Covid han sigut aquells que vam deixar de banda. És a dir, nosaltres vam pensar que si alguna cosa podíem abandonar aquesta legislatura, no, era tota l'àrea d'urbanisme, perquè al final és aquella àrea que segurament té una afectació menor en el dia a dia de les persones, del benestar de les persones. Amb tot, Tomàs ha destacat que aquests projectes queden pendents pel proper mandat, en el cas que guanyés les eleccions.